Accident de trànsit, tothom amb equipació de seguretat. Vale, víctima, cotxe. Vale, un moment, vehicle inestable. Dos vehicles. Rebut. Vehicle de benzina, descarto híbrid i gas. Atenció, punts calents aquí sota. Una New Jersey, cotxe, veig claus. Ara entrarem. Freno de mà s'ha de posar. No té airbags. Bateria accessible. Edgar, un risc elèctric aquí, sisplau. Tu no belluguis el cap. Vale, no veig vessaments ni fuites, pots descartar això. Víctima conscient. Bateria aquí, víctima com? Conscient. Conscient, vale, víctima conscient. Vale, sobretot no et belluguis, mira'm la mà. Zona segura, comencem a estabilitzar el vehicle. Prioritat del cotxe vermell. Necessitem aquest vidre, que el que puguem fora, vale? Estic amb ell, sents? El que puguem amb aquest vidre haurem de mirar de... Hola, que em sents? Vale, perfecte, sobretot no et belluguis, vale? Mira el meu company, hola. Hola, molt bé, fantàstic, no et belluguis, com et dius? Miquel, no et belluguis, vale? De seguida estarem amb tu, vale? És prioritari el cotxe vermell, està la primària del vermell? Primària del vermell, feta, eh? Feta. Està mort? Vale. Vale, aquest cotxe està estabilitzat, podeu treballar-hi, eh? Que ho sàpigues. De seguida que puguis treure. Vale, d'acord, molt bé. Vale, tenim airbags? Sí, digue'm. Airbags? Hi ha un airbags, mira, atrapament a tu dir-ho. Vale, hi ha clau, eh? Perfecte. Molt bé. Vale, Miquel. Què et falta, no? Sí? Vale, Edgar, pot ser alguna més. Ordre de marxa. Vale. Ficaré alguna aquí més. Vale. Tu saps què? Faig tot ordre de marxa. Airbags controlats, claus posades. Treu mà. Vale. Com ho tens? Pots entrar per aquí dalt, Marc? Miro, puc pujar? Un moment. Cotxe verde, està estabilitzado? Cotxe verde! La cinquena està posada. Cinquena posada. La cinquena està posada, tècnic. Ei! Què falta estabilitzar? Escuchadme, os estoy preguntando si este cotxe està estabilitzado, sí o no? No. Falta aquí i la de dins. Vinga. Què vols dir aquella? Aquella de sota. Dani, dime, ¿qué? ¿Me puedo? ¿Estás con partida para la red? Desde aquí arriba. Dentro de tu partido. Vale. Canto. Un segundo. Edgar, ¿lo tens? Sí, aquí encantó. Vale, primaria feta. Primaria feta. Vale, Marc, a dalt. Comenceu secundària, empaqueteu pel davant, pel morro. No és rebut, jo. Ajudeu al Marc un moment a agafar aquesta porta. Vale, comandament inicial, vale? Valoració inicial, víctima conscient, respira de forma autònoma, vale? Hem de confirmar nivell d'atrapament perquè no he pogut confirmar. D'acord? Glasgow alt. Glasgow alt. Vale, no hi ha hemorràgia. No hi ha hemorràgia externa. No hi ha hemorràgia externa. Vale, és una víctima estable, com es diu? Miquel. Vale, molt bé, Miquel. Bueno, no et veig. Estem en via aèria, hem de confirmar la permeabilitat, però parla de forma normal, i assegurat el segment cervical. A la que puguem hem d'entrar per poder valorar-ho. Vale, Marc està entrant, eh? No ho he mirat encara, però com veia la víctima... Vale, Marc a dins? Vinga, ja tens l'esquiro a dins. Vinga, perfecte, Marc. Vale, el que puguis... Sí, és cervical teu, vale, que els fora. Comandament, secundària feta. Secundària feta, comenceu a muntar eines aquí davant. Comandament, les claus estan aquí a terra, al meu costat. Vale, tinc claus. Controlades. Doncs mira, si et sembla, el nostre plan B serà pel darrere. Ho tens? Vale, Marc, teu, oxigen. Vale, assegurem via aèria, per analitzar via aèria, confirmem que no hi hagi cap... Objectes, vale, perfecte, el nostre plan B serà pel darrere, i el nostre plan A serà un sostre, vale? Vale. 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 Pots fer-ho ara? Sí, però no he pogut, Marc. Vale. Les dues sobren. Vale, vale. Entre la goma... Suficiente. Sí, sí, ja està, ja està. Què vols fer, Ignau? Vale, us canto pla. Dani. Vale, cap aquí, cap aquí. Molt bé. Molt bé, Miquel, valorem. Vale, la víctima està conscient, es diu Miquel, val? És un físico, per confirmar, però en principi serà un físico. Cuidado que hi ha airbags.
dorsal de conductor. Vale. El nuestro plan B. El nuestro plan B será pal darrera. ¿Vale? No, el nuestro plan. Sí, sí, pero. Mira, el nuestro plan B será hacer un pozo. ¿Mejor? No, un pozo consiste en tallar el Montana, sí, pasar sota amb la serra, sí, anar amb la serra, passar per allà, per la punxa aquella, d'acord? Vale? I fer així. Per tant, tenim tota aquesta peça. Ja la tenim, d'acord? Aquest serà el nostre plan B. I el nostre plan A serà continuar aquest tall pel darrere, pel darrere, per poder-lo treure sense problemes. Vale, llavors... Sí? O sigui, el nostre plan A serà ampliar aquest pla tallant el muntant, el trosset de muntant B, i desplaçant el tall més cap endarrere. Fins a vida, és bo. Sí? Per darrere del piu, o sigui, com mitja, ostres. Com mitja hi ha unes sardines, vaja. Sí, sí, exacte, correcte. Vale? Vale, i el plan B és farem el vidre fins per darrere i passarem fins davant del muntant B. Davant del muntant B, això serà el nostre primer, la nostra primera guia. Rebut. Vale. Per tant, tenim serra sable i prepareu la cisalla per si de cas. Monto serra sable. Vale, ok. Maria. Vale. Físic 2? Físic 2. Escolta, físic 2, l'has dit físic 1. No, no, confirmat, té els peus per sota dels pedals, vale? Escolta, anem a treballar en serra. No he pogut entrar fins ara. Anem a treballar en serra ja. Ja has de sortir d'aquí. Farem una maniobra molt ràpida i després ja t'hi podràs posar, d'acord? Vale. Miraré d'entrar per on està el mar, vale? Ara mateix. Vale. La porta de davant també s'obre. Vale, doncs miraré d'entrar, vale? Treballarem des de darrere perquè... No, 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 treballarem des d'aquí. Aquesta. Perquè haig de sortir però podré tornar fins aquí perquè des d'aquí puc valorar molt millor. Home, si treballes des d'allà, millor. No sé si podràs, eh? Farem el següent. Voy, Marc! Ai, necessito entrar, eh? Voy. Ja. Treu d'allà i jo obraria aquesta, la gent del Mariano. Aquesta, obraria aquesta. Vigileu, perquè està... Vale? La meva, un moment. Sí. Altra cosa. Aguanteu. Aguanteu. Tenim molt a prop, eh? Vale, treu, guant. Podem anar per aquí, eh? Podem anar al darrere i després tornar. I fer aquest tros amb cisalla, si voleu. Vale, Miquel, torno a estar aquí, vale? Marc, sí que baix, sí que baix, Marc. Marc, espera, pot ser quan tu. Tenim un tall de serra bastant a prop teu. Vale? Per aquí. Vale. Sí. Diu que s'ha de recol·locar la víctima, que toca el sostre on volem treure. Vale, protegiré des de dalt. Vale, seguim per la valoració. Equipament de pilar. Si us plau, tapeu-la, necessitem que la tapeu. Capilar bilateral. Per aquí. Ah, correcte. Sí. Fusta curta, eh? Fulla curta, eh? Fulla curta. Ahí. Protégele aquí abajo y luego le protege el de esto. Abajo una protección. Espera, Tony, protege la parte de arriba, él protege la de abajo. ¿Vale? Ahí está, muy bien. Venga, va. ¿Vale? ¿Pantallas? Quan vull just cap a dalt? Sí. Maria, sóc jo, eh? Vale.
Toni, sobretot, estigueu al casc i entro cap a dintre, eh? Mira la piruleta, eh? Vale, vale, marxa. Va, va, que ho té amb màquina. Té amb màquina. Sí, mira, això ho pots obrir. Maria, necessito que tinguis l'esquena endavant quan puguis. Què? Què necessites, Toni? Que t'ho sàpies. Escolta, Maria, si és un momentet, fes un tall i després ja pots col·locar-te bé, vale? Sí? Marc, necessitem un tercer tip. Jo vaig a buscar. Digues, Toni. Tallarem per aquí. Sí, no, no, ara no, hi ha fusta curta. Escolta un moment, diu el Marc que el cap de víctima està impedint el tall. Està tocant xapa. Està tocant xapa, però nosaltres passem per aquí dalt. Sí, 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 no passa res. Maria. Ei, toma, Maria. Maria. Maria està malament aquí, eh? Protegir el tall d'on estàs tu. Estic malament aquí. Sí, sí, sí. És que... Vale, vale, ja he captat. Vale, es deixa subir mirar. Nut i després tens tot l'espai del vale, món. Un minut. Vale, Marc. Sí. Necessito sortir d'aquí per instant tallar el vídeo. Vale, si surts cap a fora, aniràs millor. Vale. Vale, ara surt, ara ells surt, vale? Vale, i jo protegiré, no? Aquí, cuidado amb el que està. Ho veus, no? Però? Sí. Clar, clar. Sí. El Marc està aquí, eh? Vale. Ok, Maria. Tiro jo, Marc? Sí. Vale, és que tu veus la protecció de la víctima, sí. Jo faig el sostre. Vale, Toni, prioritat del cap del Marc, vale? Miquel, estic aquí fora, sobretot no et vagin vist, d'acord? Tu ara hauràs de el cap, eh? Vale, els meus companys estan treballant per poder donar espai. Vamos, va. Si jo et toco, vale. Ok, nois, anem, eh? Vale. Si hi ha alguna dificultat, val? Vale, i físic tot a nivell de cames, oi? Marc, el tall... Sí, perquè el que està fet té els peus per sota dels pedals. El problema és que no hem pogut valorar-ho fins que jo no t'ha tingut. Vale. Ho veus clar ahí? Sí, perfecte. Sí, ho veus clar, Marc? No veig clar, no veig clar. La teva esquerra, la teva esquerra. Un moment, eh? Un segon. Vigila piruleta, eh? Vigileu piruleta. Tanqui, tanqui. Vas bé cap al muntant, eh? Vas bé cap al muntant. Des d'aquí no veig si vas bé. No, o sea, va, tienes que... Vale, pots continuar fins al final. Perquè si no et vas per detrás del muntant, no podemos sacarlo. Has d'anar cap aquí. Deixa un moment. Vale, ell. Vas bé. Si no, mira el teu braç, Marc, jo també. Mira, mira, des d'aquí ho veuràs bé. Mira on està i mira on té el braç, vale? No sigui. Aquí, i si anem de baix cap a dalt, perquè aquí té el braç, eh? Per allà. Vale. Marc. Vigileu, eh? Espera, Dani. Vale. Necessitaríem unes terceres mans perquè hauríem de col·locar la curta per recol·locar una mica la víctima, perquè està caient-se cap aquí, vale? Si poguéssim. Ara, fins que no traiem aquesta mà. No, diga a posteriori, vale? Valorem la possibilitat. Treballarem en muntanya. Vale, t'ho dic perquè aleshores el que farem serà col·locar, mirar de tombar una mica, vale? Vale. Dóna'm la protecció. A veure, des de dalt. Fet un moment. Marc, et poc et toques la piruleta, vale? Vale, te encarregues tu, Edgar, surto d'aquí, eh? Sí. Estan fixades les portes, oi? Sí, vale, perfecte. Maria? Sí. On és dret de la segona? No, si ara ja està... Si ara tanqueu això i ja tens aquí, eh? Toni! Vale, Marc, vinga. Continuem tall. Coge la puta.
cerro, ¿no? Vale, vale. Tranquis, tranquis. Coged y lo levantamos. A ver si se puede levantar. Vale, pero tengo el cartucho de aquí, ¿eh? Vale, ir preparando la cizalla. Y si hacemos un cizallazo, quizá... Venga, para arriba. Venga, Dani. Pacha, bien con el cambio de estrés. No, no, aquí, aquí, aquí. ¿Ya está fuera? Vale, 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 vale. Vale. Vale, creo que... Quédate con él y protege el corte, va. No, no, tía, que cortamos. ¿Vale? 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 Pues ya creo que ya, ¿no? Vale, no sé qué me la puta, ¿eh? María, yo creo que ya está ya para trébol, ¿oí? Ah, pues creo que... Sí, sí, sí. Pero, es que se está cayendo, ¿eh? Vale, vale. Vale, vale, protegido los cantos que sentim. Vale, vamos. Sobre todo aquí de arriba hay un canto. Protegim cantos, ponem máquinas y sentim. Vale, si mira, menos lo sabremos. Aquest canto d'aquí darrere, sobretot. Edgar, si porteu fusta llarga... Una lona. Aneu. Farem el tall, igual. Vale, aquí tenen aquesta. Això, una mica. Però jo m'agradaria... Sí? Una part. Una part, ja? Eines fora! Estabilitzat, Ivan. Molt bé. Vale. Faig un comandament de sanitari. Vale, senyors, ficarem la llarga directament aquí, la recolzarem i un cop a dintre la rotarem, vale? Vale, no ens vols. Marc, farem un canvi de volta. Vale, estem dos. Tenim plàstic. Plàstic fora? Dani, estàs davant del davant. Estàs aquí a mi, el Marc ja fet ja. Jo no poso. Aquí, aquí. Dos i dos. Ara em canvio. Vale. Maria, el nom està allà, eh? Sí, sí. Vale. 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 Marc, meu. Moviris una mica l'últimat. Vale. Vale, escolta, seient tu, Marc, vale? I tu, dame aquí, vale? Tu, jo faré pèl·lis. Vale? I oxigen, està en aquest al volant. Vale, jo m'encarrego. No, no, només. Aixem aquest tòrax per canviar. Sí. Vale, i a la 3 aixequem una mica el tòrax per entrar fusta llarga, vale? Vale. Una, dos i tres. Vale, fora, que posem. Vale. Vale, senyors, escolteu, té els pedals sota, els peus sota els pedals, vale? Serà complicat treure, vale? A la de 3. Marc, pelvi. Pelvi. Vale. Cames. Pelvi i cama, eh? Sí. Vale. Estem? Amunt. Sí, Dani? Sí. Una, dos i tres, amunt. Vale, recolzem. Aquestes cames fora. Puc baixar més la pressió? Baixa, baixa, baixa. Així? Sí. Vale. Manu, oxigen. Jo el tinc, jo el tinc. Vale, a la 3 a dintre, va. Sí. Una, dos i tres, amunt. Vale, peus. Rotem? Vale, nano, rotem. I ja veus, està rotant sol, aguanteu pel·lis. Està rotant. Aguanteu pel·lis. Aguanteu pel·lis i rotem. No l'estem, rotem. Va, a la 3 rotem. Dani, rotem. Un, dos, tres, rotem. Vale. Vale. Vale, entrem a dintre la fusta, la de 3. Pelvis, Marc? Sí,
Un, dos, tres, amunt. Vale, dins. Vale. Oxigen. Dani, surt aquí. Sortiu, dos, dos. Tinc ja l'oxigen. Dani, dos, dos, va. Cinxeu, si pugueu. La fusta ja l'aguanto jo, tranquil. La fusta ja la té aguanta dalt d'allò, va. Allà, va. Vale, dos, dos, estem? Sí, sí. Ajunto, eh? Un, dos, tres, fora. Vale, a l'esquerra, a la teva esquerra. Esquerra, per mi, cap a mi, cap a mi. Un altre cop anem més destina, aquí passa, ja. Vale, aquí. Un, dos, tres, avall. Vale, perfecte. Víctima,